Serà oficial quan ho aprovi el Consell d'Administració, que es reunirà el dijous o divendres, si no hi ha cap de nou. En el cas d'Àlex Vallejo, la renovació suposa una bona notícia per al futbolista. En canvi, en el cas d'Àlex Moreno, el jugador català està disgustat amb aquesta decisió, ja que el seu desig era abandonar el Mallorca.